Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'Ajuntament de Gandia desbloqueja per fi la urbanització pendent de Sancho Llop. 700 dones celebren amb el PP de Gandia el Dia Internacional de la Dona en la plaça Prado. L'Ajuntament de Gandia ha desbloquejat per fi el PAI de Sancho Llop, el polígon on està l'actual hospital i on es preveu desenvolupar el futur clúster sociosanitari. Amb el consistori Gandia com a agent urbanitzador, de forma imminent es van adjudicar les obres que permetran finalitzar aquest espai després de molts anys de plets judicials. D'igual forma, la concessió de llicències per a aquelles empreses interessades en operar en aquest sector també es podran otorgar ja, de forma que les inversions en Gandia comencen a materialitzar-se el més aviat possible. De fet, tal com ha explicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, la voluntat de l'Ajuntament és que la urbanització pendent de Sancho Llop s'execute a la carta, donant prioritat a les sol·licituds d'aquelles empreses interessades en instal·lar-se en el sector. Amb l'aprovació d'aquest tràmit, com us deia, ja podrem tramitar llicències a totes les empreses interessades en implantar-se en Sancho Llop. I a més, ja vos vàrem dir que podrem donar aquestes llicències al mateix temps que anem executant les obres d'urbanització, de manera que contribuïm a agilitzar els processos per a que la implantació de les empreses siga el més ràpid possible. Per què? Bàsicament, com ja vos vàrem avançar, perquè l'Ajuntament donarà prioritat a l'execució de la urbanització d'aquelles parcel·les on hi hagi projectes definits. José Manuel Prieto s'ha referit a més a un nou servei vinculat al desenvolupament de Sancho Llop i àrees d'inversió empresarial, com és l'Oficina Municipal de l'Inversor, que replegarà el catàleg de les parcel·les en el terme municipal disponibles i la seva tipologia. A més, el nou servei ajudarà als empresaris a impulsar els seus negocis a Gandia de forma ràpida, agilitzant els tràmits burocràtics. Us podem avançar també que hi ha diversos projectes damunt de la taula d'empreses vinculades al món de la salut que ja han mostrat prèviament a aquest tràmit de la Junta de Govern d'avui interès en instal·lar-se definitivament en el polígon. Ja sabeu que coincidint amb la posada en marxa de Sancho Llop, en les properes setmanes vos puc anunciar també que presentarem el teixit econòmic. El titular d'Urbanisme de Gandia, Josep Alandete, ha recordat el dur treball que s'ha realitzat al llarg de les dues últimes legislatures per arribar al punt actual en Sancho Llop. D'igual forma, ha assegurat que el cost de les obres d'urbanització per als propietaris amb terrenys en Sancho Llop serà molt similar al plantejat fa ara uns 13 anys. Una qüestió important també és que el fet de ser agent urbanitzador, el fet de plantejar les qüestions que em toca, ha permès que el cost de l'obra siga pràcticament el mateix que el que estava planejat fa 13 anys, tenint en compte la despesa real. Quasi 700 dones i també alguns homes van celebrar divendres passat amb el PP de Gandia el Dia de la Dona en un acte que omplia la plaça del Prado. Una cita en la que el candidat popular a l'alcaldia, Juan Carlos Moragues, va estar acompanyat pel president del PP de la Comunitat Valenciana, Carlos Mazón, a més del president provincial, Vicent Mompó, i regidors del PP de la Safor. Una cita que servia per a posar en valor el paper de la dona en la societat i per a continuar criticant la llei del solo sí és sí del govern d'Espanya. Un dinar amb regals i sortejos per als assistents, o Juan Carlos Moragues destacava que no sols el 8M hauria de ser el Dia Internacional de la Dona, sinó els 365 dies de l'any. Per aquest motiu, el candidat popular volia rendir-los un homenatge, ja que deia les dones han sigut el motor del canvi social, econòmic i familiar. I vull recordar-me de les dones, perquè són el millor de la societat. Diguem que la gent de Gandia és el millor de la societat, particularment les dones, perquè són i han sigut el motor del canvi social, econòmic, familiar, i mereixen un homenatge continu. I ahí tenim que fer polítiques dirigides a les dones i atendre casos com els abusos sexuals, la violència de gènere.
En este acte, Carlos Mazón adquiria diversos compromisos amb la ciutadania de Gandia si és president de la Generalitat Valenciana el pròxim 28 de maig. Entre ells apuntava millores en el servei de l'Urbanet o l'obertura del centre de salut del Grau 24 hores. Per part seu, el president provincial insistia a reivindicar la figura de la dona perquè l'actual govern de Pedro Sánchez no té en compte polítiques per a defensar-les. Vicent Mompó afirmava que el govern d'Espanya comet barbaritats amb les lleis com la del solo sí es sí, que ha permès l'escarceració d'agressors sexuals. Desgraciadament estem en un govern que cada vegada fa més falta reivindicar precisament la figura de la dona. Estem en un govern que ha comès autèntiques barbaritats i que no solen les ha comès, sinó que no és capaç de retrocedir. L'únic que ha de fer és acceptar les propostes del Partit Popular. La llei del solo sí es sí és una autèntica aberració. No vaig entrar a valorar quina era la intenció o quina deixava de ser la intenció, però el que és una realitat, com ja apuntava Juan Carlos Moragues, és que més de 400 violadors han vist que la seva pena ha sigut rebaixada. La cursa de la dona de Gandia té una part solidària, ja que part de la recaptació feta amb les inscripcions es destina a un projecte mèdic i este any anirà destinat a un estudi que encapçala el gandià Quino Gavilà, cap clínic del Servei d'Oncologia Mèdica de l'IVO. Es tracta d'un estudi dirigit a dones pacients amb càncer de mama metastàsic per a comprovar que després de rebre tractament presenten absència de malaltia. Des de l'any 2012, la cursa de la dona inclou esta part solidària i enguany se centrarà en aquest estudi per a conèixer les característiques clinicopatològiques de pacients amb càncer de mama metastàsic en resposta completa clínica o llargues responedores, és a dir, que després de rebre el tractament, el tumor ha desaparegut. Apareixen nous medicaments, coneguem el càncer de mama molt millor, com han comentat alguna volta, sabem quins tipus de càncer hi ha, i han vist que n'hi ha un 10% de dones que encara no sabem molt bé identificar-les, i aquesta és una de les parts, o la primera part del projecte, que passen els anys i o bé el tumor ha desaparegut, és a dir, les metàstasis amb el tractament nou desapareixen, o bé queden unes imatges en les proves d'imatge, en els TACs, en les ressonàncies, que no sabem si són malaltia o és una cicatriu. El diputat d'Hisenda, Vicent Mascarell, visitava la setmana passada el municipi de Tavernes de la Valldigna per a fer balanç de les ajudes del Fons de Cooperació Municipal i les inversions de la Diputació de València en el municipi al llarg d'aquesta legislatura. En concret, han sigut 1,7 milions d'euros, dels quals 1,2 milions corresponen a aquests fons de cooperació. Per al diputat Vicent Mascarell, es tracta d'una inversió històrica en les quals Tavernes han pogut donar resposta a les necessitats de la localitat. Ha estat una inversió històrica, són aproximadament 1,7 milions d'euros que ha destinat la Diputació de València per a que Tavernes en última instància decidisca quines són les necessitats, però sense dubte l'element més revulsiu ha estat el fons de cooperació amb més de 1,2 milions d'euros que ha possibilitat que l'alcalde i els regidors del municipi puguen destinar aquesta important quantitat econòmica per a donar resposta a les necessitats del poble. Entre els projectes que han sigut financiats a través d'aquest pla d'inversions destaquen la reurbanització del carrer Sant Roc, Immaculada, o un tram del carrer Calvari, la construcció de l'espai Infojove o la renovació integral dels parcs infantils de la platja i el nucli urbà. Per part seva, l'alcalde de Tavernes de la Valldigna, Sergi González, es mostrava agraït encara que assegurava que han realitzat diferents propostes a la Diputació que espera siguin escoltades. N'hi ha algunes coses a millorar, jo li he traslladat al diputat algunes millores que crec que la Diputació hauria d'impulsar per facilitar la vida dels ajuntaments i bueno, m'ha escoltat, ja veurem després què passa. Arranca la segona temporada del programa En bones mans en Telesafor. Demà dimarts, a partir de les 21:30 hores, torna este espai dedicat a la salut en general. I en esta segona temporada s'abordaran qüestions que afecten a tots els segments d'edat de la població, amb la implicació absoluta de l'Ajuntament de Gandia a través del Departament de Salut. S'emetrà a partir de demà cada 15 dies. El primer programa estarà dedicat al programa de salut posat en marxa per l'Ajuntament Gandia Camina. Altres continguts que podrem veure en altres programes seran salut mental, conductes addictives o alimentació saludable. La primera temporada estava un poquet dirigida més als pares i mares en informació de la salut pediàtrica, no? Per als xiquets. Sí. Però esta vegada anem a fer un canvi i anem a parlar de salut en general.
molt important donar a conèixer allò que estem fent a nivell de polítiques saludables a la ciutat de Gandia i, per tant, donar aquesta comunicació perquè hi ha programes que estem fent, hi ha persones que millor no estan assistint perquè no tenen coneixement. I després l'altra part, com ha dit molt bé Anna, el tema preventiu, no? El tema de que estem treballant en polítiques de prevenció per evitar que la gent tinga que anar als hospitals i tinga que anar als consultoris mèdics. El dissabte es donaven a Gandia els Premis Literaris de les Falles, entre els quals destacava el primer premi de portada de llibret per a la Falla Roig de Corella, el primer premi de llibret per a Sant Nicolau Mosquit i el primer premi d'informatiu per al Parc Alqueria Nova. I com no, els premis d'emissions falleres patrocinats pel grup Ràdio Gandia Ser. El cinquè premi d'emissió va ser per a la Plaça Prado. Es feia amb el quart premi, el Grau, en tercera posició Beniopa. El segon banderí va ser per a Màrtirs i la Falla, Avinguda República Argentina, guanyava el primer premi d'emissió. Fermí Romaguera Camarena, en representació del Consell de Ràdio Gandia Ser, va estar present durant el lliurament. El dissabte tenia lloc l'homenatge a tres dones referents de Gandia amb motiu del 8M. Enguany eren reconegudes Maribel Codina, presidenta de l'Associació Espanyola contra el Càncer de Gandia, Isabel Morán Deusa, doctora en Geografia i Història per la Universitat de València, que a més fou Premi Grup Ràdio Gandia en la categoria de Trajectòria en l'any 2021, i per últim la professora i llicenciada en Filologia Romànica i durant molts anys col·laboradora de Ràdio Gandia Ser, Agustina Pérez. Fem un repàs de cada una de les dones homenatjades. La primera, Maribel Codina, per la seva lluita constant contra el càncer. Gràcies a la seva tenacitat i constància, ha sigut una de les persones que més ha lluitat per a que l'Hospital Francesc de Borja de Gandia dispose finalment d'un accelerador lineal per als tractaments de radioteràpia oncològica. Per la seva part, Isabel Morán ha dedicat la seva vida a la història des d'una visió feminista. Entre els seus treballs es troba la coordinació de la col·lecció Història de les Dones en Espanya i Amèrica Llatina. Per últim, Agustina Pérez, professora i llicenciada en Filologia Romànica, és una apassionada per les paraules i l'ensenyament. De Pérez destaquem la seva aportació en forma d'opinió durant molts anys en Ràdio Gandia Ser. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.